Avi, m'agrada molt estar-me uns dies a casa vostra al camp, perquè aquí podem jugar a fora i, com que no hi ha cotxes, podem córrer per on volem. Oh, i tant. Ja sabeu que podeu venir sempre que vulgueu. Ens agrada molt que ens vingueu a veure. Explica'ns què faràs avui a la granja, avi. Primer he d'anar a collir tomàquets. En Cabat anar a veure si les gallines han fet cap ou i anar a buscar mores per l'àvia. Que bé, que et podem venir a ajudar. I és clar que sí, però primer heu d'acabar d'esmorzar. Jo ja estic. I jo també. Au, Teo, poseu-vos els barrets perquè no us toqui el sol al cap. Ei, Polka, deixa estar el meu barret. Va, passa, Polka, que és el barret d'en Pau. La Polka també en vol un de barret. Mira quin un, Pau. Aviam. Agafa. Avi, mira, en Teo m'està tirant tomàquets. Per poc no em toca la cara. Va, nois, que els tomàquets no són per jugar, són per menjar-se'ls. Ei, vine, senyor Ànec, no te'n vagis. Que ja tenim prou tomàquets, avi. És que estic molt cansat. Ajudeu-me, que persegueixen. Hem de collir tots els tomàquets madurs, que si no els faran malbé. Ajuda'm, avi, ajuda'm, Teo. Els ànecs em persegueixen i em volen picar. Vinga, nois, anem-nos-en, que portarem els tomàquets a l'àvia i en Cabat anirem a buscar els ous. Suposo que les gallines no em picaran, oi que no, avi? Teo. Que bufons que són, aquests pollets, que me'n puc endur una a casa. Pensa que ara són molt bufons, però quan creixin seran gallines molt grosses. Avi, quan la mare compra ous a la botiga són els mateixos ous que aquests? Sí, fill, els ous es fiquen en oueres i els venen a buscar uns camions que els porten a les botigues i als supermercats. A ciutat no hi ha gallines. A mi m'agrada més el camp perquè hi ha més animals. A ciutat també hi ha coses maques, hi ha parcs, gronxadors, cinemes... Avi, em vull endur aquest pollet a casa. No, Pau, s'ha d'estar aquí amb la seva mare perquè el cuidi i l'alimenti. Però pots venir sempre que vulguis i així veuràs com va creixent. Adéu-siau, pollet. Vés amb la mare. Mira com hi va, adéu. Que teniu els ous? Sí, l'avi i jo els hem agafat. Molt bé, Teo. Vaig a fer uns quants entrepans, maionesa i una amanida amb tomàquets de l'hort i després ens anirem tots d'excursió al bosc. Us sembla bé? I tant, i podrem collir mores. Però primer hem de donar menjar a les gallines, tenen gana. Tites. Que puc fer-ho jo? I jo. Va, avi, deixa'ls donar menjar a les gallines, els fa il·lusió. Mengeu, gallines. Tites. Quina excursió més divertida, àvia. Els entrepans estaven boníssims. Podem anar a buscar mores? Sí, aneu-hi amb l'avi, que mentrestant jo començaré a recollir tot això. Vinga, avi. Anem. Va, nois, aviam qui cull més mores, perquè l'àvia faci melmelada. Som-hi. Colliu només les madures. Que bé, això vol dir que menjarem pa i melmelada per esmorzar? Sí, Teo, si em porteu prou mores, esclar. En portarem moltes, adeu. Au, quines punxes. Au. Sí, Teo, s'han de collir amb molt de compte. Així? Sí. No te les mengis, Pau, que l'àvia no en tindrà prou per fer melmelada. Mira, Teo, un esquirol. El seguiré. Esquirol. Mira, avi, he trobat un bolet. Que gros que és, ens el podríem menjar a l'hora de sopar. No, Pau. Oh, S'ha d'anar sempre amb molt de compte amb els bolets. N'hi ha que són verinosos, no en collis mai cap sense dir-m'ho. I llavors jo ja et diré quins es poden menjar. ei, esquirol, vine cap aquí, que no et faré mal. Vine. Molt bé, ja vinc jo, no et moguis d'on és. Hola, esquirolet, com estàs? Aquí vius? Ai! Teo, què hi fas enfilat dalt de l'arbre? A la muntanya has de vigilar el que fas, hi ha molts perills. Va, anem cap a casa a portar les mores a l'àvia, que ja és tard i deu passar ànsia. Que bé que m'ho he passat. I demà què farem, avi? Munyir les vaques i collir pomes de l'hort. I podré anar a veure el meu pollet? Sí, però ara heu d'anar a dormir. Però, avi, has dit que ens explicaries un conte. Sí, un conte. D'acord, us explicaré un conte. Hi havia una vegada dos nens de ciutat que van anar a veure els seus avis. Els encantava donar menjar a les gallines i collir mores. I empaitar esquirols. Teo és
Vosaltres viviu a ciutat com en Teo? Per què no veniu amb ell, en Pau i els seus pares? Descobrireu com n'és de divertit passar un dia tots junts al parc de la ciutat. Veniu i mireu com donen menjar als ànecs i com van en bar cap al llac. Fins al pròxim episodi.